Vale que no deja de hablar, pero parece una tía guay. Pero ¿qué hago? No puedo continuar así. Tengo que acabar con esta farsa. Antonio, ¿pasa algo? Ostras, perdona, que quizás he estado un poco grosera. Perdona si te he molestado. No, mujer. Tienes razón. Corrupción hay en todas partes. Vaya, parecía que no tenías acento y te ha salido un poco de veje. Bueno, es que llevo tanto tiempo en Valencia que ya estoy más que en mi tierra. Se me va el acento, sí. Ojalá mi ex hubiera sido igual. ¿No echas de menos tu tierra? Ah, sí, mucho. Los bares, los callejones, salir a pasear por el mar. El mar, pero tú no eres de Sevilla. Bueno, quien dice mar, dice Guadalquivir, ¿no? Mar, río, todo es agua. Claro, como todo es navegable. Es que los sevillanos somos muy exagerados. No vaig per ahir que falta mig carregament. Mira, això li ho contes a ta mare o a algun imbècil. A partir d'ara mateix, jo vaig a la meua. Ja ho saps. Com saps que no m'agrada repetir les coses més d'una volta. Sí, jo aniré amb el que tinga, molt bé. Però hi ha gent que no estarà contenta. No, farols poquets. No trauràs ni un gallet, fill de puta, m'entens? Així que si demà no està ja pots amagar-te, però ben amagat. Què, Nelo? Com va l'esqueneta? Millor. Vols que faig un massatge? M'ha quedat pilot. Ha sigut un dia fantàstic. Al final, he agafat el gustet de viatjar amb tu. Ui, això és un compliment, Sènia? Mira, que m'ha llançat una floreta! És el favor de mirar el camí que se l'anem a pegar. Nelo, què fas? Que no fes res. Què passa? Què passa? Que no arranca, passa, Sènia, que no arranca. Però com que no arranca? Que no arranca, tia. És que t'ho he dit abans amb la llumineta i tu que no passa res, tira. Sí, ara la culpa per a mi. Vols que faig jo? Cridaria Produ o Pau o algú? Sí, telefona tu a uns i jo a uns altres, va. Ale, que no tinc cobertura. Per què estàs fent això, Xavi? Perquè som amics, no? I perquè crec que entenc Fabià. Entens un mentider? O un covard? A qui entens? No, a veure... Mira, saps una cosa? Quan tu i jo estiguérem junts, jo hauria mentit 1000 voltes per a retindre't. Per haver aconseguit que estigueres amb mi un dia més. Ho sé. No. Això ja ha passat. Ara estem en una altra cosa.